Continuem la 52 edicions de la Fira del Llibre de València, sí, als Jardins de Vivers, i ha arribat el moment de parlar en una bona amiga, en Teresa Broseta, que ens porta dos novetats. El dia de demà, Premi Alfons el Magnànim de Relativa en Valencià, i quin horatge farà demà? Teresa, benvinguda, la xica de demà. Bon dia, gràcies. Sí, sí, sóc una xica de futur, eh? Però això està bé, no? Això està bé. Presentem el dia de demà primer, la novel·la guanyadora del Premi de Narrativa en Valencià, Alfons el Magnànim, de la Diputació de València. Què trobem en el dia de demà? Una història molt personal, però sobretot un cant a la ciutat de València. Sí, trobem una història en la qual València és la quarta protagonista de la història. Vull dir, les coses que passen podrien passar en un altre lloc, però de fet, com passen a València, passen a Ciutat Vella i passen en concret a Belluters, adquirissen un vernís especial i el barri de Belluters funciona al llarg del llibre com una metàfora de les ferides que arrosseguen els protagonistes. Un triangle amorós. Un triangle amorós. Una història d'amor que s'ha en retrobaments, ruptures i retrobaments. Una història vella, vull dir, és una novel·la sobre la causalitat, en el sentit de que els fets que narra tenen les arrels ancorades en uns esdeveniments de 30 anys enrere. Jo és que sempre he pensat que les coses que no es parlen, que no es trauen fora, acaben donant problemes, s'enquisten i donen problemes. Aleshores, això és un poc també el que trobem en el dia de demà. El que passa en totes aquestes coses que no s'han parlat quan tocava parlar-les i s'han convertit en una malaltia greu. I diferents interessos. Sobretot és una resulta molt cautivador el personatge femení en aquesta tornada que vol a la ciutat, als orígens, al pis, al barri del Carme, a mossèn Sorell. No li agrada gens viure en una unifamiliar. Gens. Un adossat dels Afores. És que ho diu ella mateixa. Només el nom és d'un coent que mareja. Com te trobaràs els personatges i com te trobaràs el Niespla? Ai, el Niespla, mira, el Niespla no és un dels protagonistes, però jo crec que és un dels personatges... Però és un personatge que dona molt de joc, eh? Sí, perquè és el personatge més tendre del llibre, és també el més sincer, és el personatge més de veritat, més autèntic, més autèntic. Perquè també és una forma de dir que moltes voltes trobes allà on creus que només n'hi ha misèria i desgràcia i negror, trobes a voltes una fibra que porta el millor de les persones. I una València, encara que una València fosca, Ciutat Vella, però una València sumament poètica. És que per a mi València és molt poètica. A veure, són els carrers en els quals he crescut i per a mi tenen molta vida, molta història. I això, estan poblats de personatges molt durs, però alhora molt tendres i molt de veritat. I jo volia d'alguna forma fer-los també un homenatge. Com ha sigut el procés d'escriptura? T'has despullat molt en aquest llibre? Sí, m'he despullat molt, això passa sempre. Com més en profunditat parles, més et despulles. No? Però el procés, en realitat, com en tots els meus llibres, jo no sóc escriptora de reescriure ni de corregir, jo sóc escriptora de treballar dins del meu cap i aleshores quan arranque en un text és perquè d'alguna forma el tinc sencer a dins i sol ser en prou fluïdesa, no sempre, però... I un registre no habitual en tu, que és la literatura per adults. En tinc alguna coseta abans d'això, però en realitat no. De tota manera, tampoc creus que és una opció conscient, perquè jo en realitat tinc una història que contar, vull contar-la. A voltes passa que és una història que no interessa de cap manera al públic infantil i aleshores el resultat és una obra per adults. Però vas a conrear més la literatura per adults? Tinc històries... Conrear si te premien, eh? Sí. Això també és casualitat. Tinc històries per a contar que no són adequades i que no interessarien al públic infantil. O sigui que sí, probablement hi seran més coses. I del dia de demà, registre d'adults, un triangle amorós, a quin horatge farà demà? Quin horatge farà demà? Quin horatge farà demà? Mira, no hi ha un triangle, però també hi ha un cert puntet ahí de relació peculiar i una fibra sentimental entre els dos protagonistes infantils. Què trobem en quin horatge? A més, un llibre que l'has fet amb un meteoròleg, en Jordi Pallà. Sí, clar, perquè el llibre forma part de la col·lecció del Club de la Ciència. Aleshores, és una col·lecció que ja funcionava anys enrere, té uns quants títols,
I ara han tornat a revifar la col·lecció I el primer que tragueren va sobre les matemàtiques. Es diu, la teua àvia és una crac de les mates. I aleshores el segon sobre la meteorologia. Clar, feia falta un meteoròleg per a poder parlar de meteorologia. Problema, que Jordi Pallà tenia I té, evidentment, documentació com per a fer no un llibre d'aquestes dimensions, sinó una autèntica enciclopèdia. Aleshores, el problema ha estat més en com escollir els conceptes prioritaris I com encabir-los dins d'una història que, a més de la meteorologia, ens conta també la relació entre els protagonistes, la família I aquestes coses. T'has tingut que inspirar molt en el calendari zaragozano o en el calendari de payesos. No, al principi va ser... Encara es venen, eh? Sí, sí, ho sé que es venen. Va ser molt complicat per això que t'he dit, perquè és que la informació és tanta I Jordi te la conta en tant d'entusiasme I en tant de detall, I si fora per ell ja t'he dit que no acabaria mai. Aleshores, el problema ha sigut això, fer la tria, I jo crec que el que té també una cosa molt bona el llibre I és que proposa un munt d'experiments I d'instruments meteorològics que es poden fer a casa en coses que tots tenim pels calaixos de la cuina I això és molt interessant. No? Aventures, a quin horatge farà demà? Quin horatge farà demà? Espero que fantàstic. Teresa Broseta, una xica en futur. Un plaer, en expectatives, com a mínim. Un plaer, com sempre, parlar amb tu. Quin horatge farà demà en Jordi Pallà I el dia de demà, Premi de Narrativa, Alfons el Magnani, de Narrativa en València. Dos demà. Demà és dia de fira, o sigui que bon dia. Bon dia, I se trobem l'any que ve. Espero que sí, gràcies.